Hola a tots i totes, jo som en Sebastià Riera Pocoví i avui anem a passejar per Manacor i anem a fer un correllum. Aquí tenim tots cérvols i un d'aquests cérvols, aquest pobret, mos van robar o se'n va anar a fer un volta, ho direm així, i va tornar aquí. Gràcies a la policia i en el Pare Noel que també el va tornar. Rodolf, t'enyoràvem. I passarem per aquí baix, obert en el paller. Ai, com veus, això és una passada. Entres aquí a dins i quedes ben il·luminat, no hi ha res més nedavant. Bueno, ara... Què fas? Carme? Tia? Artur! Sebastià Riera Pocoví i Carme González Mestre heu estat seleccionats per presentar les campanades a la Manacorina. Senyores, senyors, benvinguts a les campanades a la Manacorina. En tots vostès, els presentadors de les campanades, Carme González Mestre i Sebastià Riera Pocoví. Bon vespre a tothom. Bon vespre, Carme, com estàs? Molt bé, i tu, tia? Beníssim, no podria estar més ben acompanyat. Me fa molta il·lusió ser aquí amb tu i presentar aquestes campanades a la Manacorina. La veritat és que és tot un honor. En el principi estava un poc preocupat quan mos van segrestar. No en tenia ni idea on mos duien. Vaig pensar que eren lliro, que volia fer unes campanades, bé, unes nadales d'estrapeu-lo, i després vaig pensar que mos duien a posar la vacuna. I al final hem arribat aquí i mira, tampoc no està tan malament. No, jo també me vaig assustar bastant, no sabia què passava ni on me duien. Però bé, ja ho diuen, tot va bé si acaba bé. Però això no ha acabat. De fet, tot just acaba de començar. I no us preocupeu perquè tenim moltíssimes coses preparades per entretenir-vos fins que comenci el 2021. Sabem que per molts el 2020 no ha estat el millor any. Bé, per això sí, perquè ha nascut la meva filla. Ai, si està neguda. Per veure que ha estat un any complicat. No ens hem pogut reunir amb les famílies i els amics. Hi ha hagut moltes persones que han perdut gent estimada. I els comerços, el turisme i la cultura han patit econòmicament. Però tot va bé si acaba bé. Per això avui vespre vos hem preparat actuacions musicals, balls, paròdies d'anuncis, les darreres gloses de l'any i moltíssimes sorpreses més. D'aquesta manera, ja que no hem pogut fer unes campanades presencials, vos farem de que nostra a que vostra, com els contes de na Mare Gamangual. Exacte. Vos acompanyarem durant tota la balbada. I per començar, com podem fer que sigui immillorable el vespre de cap d'any? Primer de tot, heu d'haver preparat un bon soperet. Hi ha gent que se decanta per la porcella i d'altres per la llagosta. Després hi ha d'altres que són un poc més vagos, que comanen menjar xinès o, si no, un kebab. Sí, també hi ha d'altres grups que s'estimen més anar a un restaurant i que els hi buidin la cartera. Però ja sabeu, han de fer costat al comerç local. Una vegada que abans de sopar, si penseu que ja estàu plens, després de la porcella, la llagosta o les gambes a vajillo, prepareu-vos perquè venen les postres. Sempre podeu triar entre Fruita variada, polvorons, massapà, roscón de reyes, bombons, torró de xocolata amb meló o avellana, neules, tiramisú, tronc de xocolata... i que no falti l'encimada o la coca de patata amb la xocolata calenta. I si estàu a punt de rebentar, però encara voleu menjar un poquet més, sempre podreu preparar un sorbet de llimona. Els romans vomitàvem. Nosaltres amb un sorbet de llimona ho arreglam tot.
I després d'haver fet el petit piscolapis, anem a la part divertida del vespre. Un cap d'any no hi pot faltar una bossa de cotillon. Aquí dins hi podeu trobar ueres, nassos... I també no hi pot faltar els matasuegres. De fet... Sí, i el famós collaret que fa pessigolles, I què més hi ha per aquí? Santifàs que és una puta merda. I no penseu a comprar confeti! Sí, visca! I no pot faltar fotocol, també. Perfecte. I ara que ja hem fet la gestió, anem a preparar els 12 grans de raïm per quan siguin les 12 del vespre. Cadascú ha de tenir el seu tassonet. I els 12 raïms ben col·locats, perquè si qualcun posa 11, Carme, du mala sort. I pensau d'un bon ritme, perquè si no, no entreu bé les campanades. Exacte. Jo de vegades un quart d'hora, 20 minuts abans, preparo el raïm, el xapo un poquet, li trenco els pinyolets, el tot juntar i el port dins un tassó. I així ja el té preparat per després. Ja, això. Doncs que avui en dia ja n'hi ha de transgènics que no duen ni pinyols ni res de res. Jo me'n vaig allà, compro el raïm, m'ho fot i després ja ho veurem. Per cert, sabem de raïm, sabies que això és una tradició espanyola, que només ho fem aquí? Lo de menjar raïm? Sí. Sí, molta tradició, però ja hi ha gent que menja lacacitos, M&M's i fins i tot n'hi ha que s'atreveixen amb polvorons. Tia, què fas? Els polvorons? Com que polvorons, tia? És que, per favor, no els he de menjar tot. Tia, un moment. Bé, passam a publicitat, Ja, hombre, tia. Tens més possibilitats de que te pegui un llamp que de guanyar la loteria. Loteria de Nadal. No perdis il·lusió. Tia, quin nervis. Tu creus que m'ho de veure molta gent? No ho sé, pensa que fan competència en Ramon García? No, enguany no és. Ha tornat Nana Obregón i negar-t'hi Burullella de Corazón Corazón. Sí, bé, però tia, nosaltres som més parella tipo Pedroche i Chicote. Què ho dius, perquè tothom devia estar pendent del teu vestit o perquè a mi m'agrada molt menjar? Jo ho he més per tu, però bé, vaja. Bé, Carme, què has fet tu aquest Nadal? Mira, tia, jo si cada Nadal tenia 38.000 dinars, els hem hagut de duplicar, perquè clar, només me'ls podien juntar de 6 en 6, però vaja, hem obert qualque regalo, hem cantat qualque Nadal. Moment, he fet un musical. Ah, sí? Un musical? Hem fet El llibre de la selva. I doncs mira per on, Carme, he pensat que no podien començar aquestes campanades de millor manera que posant un fragment del vostre musical. Tu calla, això anirà perfecte. Endavant el fragment de musical del llibre de la selva. El sol despunta per les muntanyes i els elefants obren els ulls. Em sentit ja. El llibre de la selva. Sents que piquen el tronc dels arbres i les abelles fent zum-zum fan sentir el ritme de la selva. Sent la seva veu camp als aires, sent les seus amors i la mai no calla. Sé que som lliure per fi, en sentir
Per endavant i giram, i giram. Oh, tia! Perdona, la veritat és que no ho hagués fet gens malament, jo trobo. Però en Sergi ha deixat el llistó molt alt. Però del teatre no mos podem queixar, perquè sigui quina sigui la situació, el públic de la comarca de Manacor sempre mos fa costat. Teatre forever. Ai, tia. Molt bé, Per on anàvem? això, enguany, les campanades no les hem pogut fer davall el nostre estimat campanar. Que, per cert, és el més alt de tot Mallorca. Però com vos hem dit abans, les farem d'aquí a que vostre. I no vol dir que és perquè mos esteu veient per la pantalla. No, vendrem a que vostre, així que esteu ben preparats, connectarem en directe amb vosaltres per veure com celebreu enguany aquest cap d'any. Prepareu-vos perquè en qualsevol moment pot venir la nostra càmera amb Benito a que vostre i connectareu en directe en el nostre programa, Les Campanades de la Manacorina. I vosaltres què? Quan sou punyeteros, penseu que només podeu ser 6 persones. Sí, no us penseu que això no és com les matances i que podrien ser 10. Tia, un moment. I ja que hem xerrat de teatre i de matances, tu has vist a Cora? Clar, que he vist a Corà. Mireu, a Corà és una obra de teatre que te fa reviure un dia de matances com si fossis allà, però sense embrutar-te. Te fa riure, plorar, te poses pel de gallina i, el més important, Carme, te fa reflexionar sobre les coses que hem de preservar de la nostra cultura. Sí, tens raó. De fet, el PP i tot li va llevar l'eslògan. Sí. Lo nostre. I deia, tia, què t'apareix si feim la primera cridada amb en Toni Govila? Amb en Toni, que va, si tanmateix no te contestarà. Ara ell és de la gent set, deu estar per IB3 no fent... te preocupis, que jo tens la seva filla teatre. Sí. Bon vespre, Toni Govila, com estàs? Estàs en directe a les campanades a la Manacorina. Hola, manacorins, manacorines. Toni, com estàs? I com dius això de 7 d'any? Un xat tan raro perquè ningú m'ha fet nosa i és com estrany, però bé, m'ho estic passant bé, Molt important, de què heu sopat avui vespre? Hem fet uns canelonets d'això de bolets amb un pot de carneta, amb una salseta, i llavors res, una picadeta i ara vendrà el dolç. Jo t'ho has fet tu. Jo penso que duc tota la família de xormel i qualque cosa he pres a fer. I què, ja tens el raïm preparat? El raïm ara fa un poc era per aquí, sabeu que el m'han pres, però està tot a punt. Però estàs tot sol o no? Bé, en les altres habitacions més gent. Això és confinament, enguany hem omplit una persona que ha de casa. I llavors anem a dins la cuina i fem els trastos i els duim aquí. És un poc... Mos hem adaptat nosaltres. Quines paraules li dedicaries en el 2020? En el 2020... 2020 ha estat un any de merda, de por, de fart de la pipí d'aquesta, però de bon veïnatge també, mos han fet en els veïnats. Tot arreu del món, Toni, i a veure, mem. Propòsit que t'has plantejat tu de cara en el 2021. Bueno, jo ara a les 12:15 ja me'n vaig a córrer. Enguany m'he de posar en forma. He esperat enguany perquè el 2021 troig és un any que se presta. És el primer de tota una sèrie d'anys allà on jo estaré en forma. Estudiaré un poquet d'idiomes, reforçar el que tinc i un poquet més, i llavors he de ser més perquè nostra, he d'anar a fer voreres netes a fora vila, he de llegir més contes a la nina, he de viatjar un poc més, he de tenir un poquet de més temps per jo, tinc bastant de llibres per llegir, he d'escriure més, els projectes que faig els he de fer més reposats, res, coses fàcils. I res més? Així, per avui vespre començarem així, ja veurem demà de matí quan m'ho aixequem en la ressaca a veure què ha passat, però la idea seria aquesta. Bé, Toni, jo si me dius l'horari que vas a córrer
córrer, crec que també ho podràs propòsit amb tu. Si vols, podem quedar un horari tots junts, perquè jo normalment faig uns horaris un poc elàstics amb això de fer esport, però ara no, ara me disciplinaré molt. Per tant, jo te diré tal hora i no fallaré, serà una religió, això. Moltes gràcies per tot, i ara te deixam que facis rein tranquil·lament. Manacorines, està tot pallat, molt d'anys. Carme, cada vegada que veig Antoni, no puc deixar de pensar en el grup Els Paperins. La veritat és que va marcar un abans i després dins el grup d'animació infantil. Sí, tens raó. Els grups com les aranyes o els cats cigranyes mos han marcat i fa que els joves puguin continuar aquest camí. Tot és arreu del món. Bé, i ara mos sap greu, però ha arribat l'hora de publicitat. Però no vos molleu, perquè tornant tot d'una... Breve vermell. Fetge, pulmó, patata, greix, xíxaros, sal i prepabó. Com? Per aquests dies de fred, menjau freixuret. Freixuret vos desitja unes bones festes. I ja tornem a ser aquí. Sí, a veure, tia, jo t'he contat que he fet aquest Nadal, però tu no m'has dit res. Què has fet? I doncs mira, jo me n'he anat a cantar Nadales pel carrer per animar un poc l'ambient i també els comerços locals. Molt bé, Meli, per què no me n'aqueltes qualcuna? Que va, Carme, que no. Vinga, tia, a mostrar el modo manco. Bé, perquè m'ho demanes tu. I doncs, vinga, endavant la Nadala! Les 12 van tocant, ja has anat el Déu infant, fill de Maria. Ja has anat el Déu infant, fill de Maria, fill de Maria. El cel és estrellat, el món és tot glaçat, neva i ventatge. El món és tot glaçat, neva i ventatge, neva i ventatge. La mare i el fiat estan mig mort de fred, Josep tremola. Estan mig mort de fred, Josep tremola, Josep tremola. Josep, a poc, encén allà un gran foc i els àngels canten. Encén allà un gran foc i els àngels canten, i els àngels canten. Tot cantant, ja has anat el Déu infant, fill de Maria. Ja has anat el Déu infant, fill de Maria, fill de Maria, fill de Maria. Mos ha encantat aquesta Nadala, però un moment, tia, perquè les 12 van tocant i aquí encara no ha sonat cap campanada, encara hem d'esperar una estoneta. Si tens raó, Carme, no volem embullar els nostres espectadors. Sí. Però bé, així començam a entrar amb olivetes. Molt bé, i què tal si la pròxima cridada la fem un poc més en fora, que Antoni Gomil esté, com a molt de propet? Espera un moment, connectarem amb Benito. Anem? Benito, com ho duim això? Sí, diu que va bé, que ara està passant per Sant Macià. Molt bé, perfecte, Idoi. Que entri a qualsevol casa. Macianers, macianeres, esteu preparats? I l'afortunat d'avui vespre és... en Joan Valls! Ell és tot un personatge, ja ho veureu. Representa clarament l'esperit macianer. Bon vespre, Joan, com estàs? Bon vespre, va bé, va bé. De què esteu sopant avui vespre?
I mira, pues no perd la tradició, hem tornat un pot de carn en el xoliu, perquè moltes d'elles més bones que fet en el butano, saps? Molt bé, molt bé. Mos han dit que a Sant Llorenç hi ha un Miquel Montoro, a Sant Macià hi ha un Joan Valls. És ver això? Bueno, la diferència entre en Montoro i jo és que ell té seguidors a YouTube, jo no tinc ni canal, ell té Instagram i té molts seguidors, jo tinc Instagram i el tinc privat i sí, però som la seva sombra aquí. La seva sombra, ja, és molt modest. Mos han dit també que els altres anys passats, tu has presentat les campanades de Sant Macià. Sí, l'any passat ho vaig fer juntament amb aquest companyero d'aquí. Salut. I una amiga que diu en Joana Pou, que també va estar allà dalt amb nosaltres. I l'any passat l'altre vam fer un vídeo amb més gent. Bé, no te preocupis. Segur que entre les campanades d'enguany i les de l'any passat tindràs molt més seguidors que en Miquel Montoro, ja ho veuràs. Sí. Menos mal. Quines paraules li dedicaries en el 2020? Bueno, 2020, paraules poques, més que res, accions li dedicaria. Però bueno, 2020 ha estat un any per reflexionar, pensar de manera positiva que ara 2021, i el que ha passat i mira, hem mirat de treure-ho de la millor manera. I Joan, ara que hem xerrat de 2020, quin propòsits t'has plantejat tu de cara en el 2021? Bueno, jo vaig molt liat i no m'he proposat res. Jo el mes d'abans que era 2021, no jo sinó que tothom sigui feliç i que tingui salut per poder viure millor. Per cert, mos han dit que les teves ovelles t'estan veient en directe. Quines paraules li dedicaries a elles? Bueno, no ho sé perquè hi ha mala cobertura, però pot ser. No, les meves ovelles li dedicaria, bueno, que facin bonda i que no hagi de venir-me una escala per conèixer per coronavirus. Llavors me'l faltaria això. Moltes gràcies, Joan, i per deixar que acabeu de sopar tranquil·lament. Sí. Vinga. Carme, i ja que estem a Sant Macià, què te pareix si aprofitam? Perquè aquí tenim una de les millors ballarines de tot el món. Amb tots vosaltres, na Joana Pou. Fa de ben Joana, no? Moltes gràcies, Joana, per regalar-nos aquests moments tan especials. Un moment. En Benito, que me diu que ha passat de Sant Macià i ara és a Sillot. Benito, per on has anat? Per Sant Carrió, perfecte. I deia, silloters i silloteres, estàu preparats perquè en qualsevol moment podria entrar a la vostra. I anem en la cridada
Bon vespre, Cat i Bany! Com ho duim aquest cap d'any? Molt bon vespre, què tal? Molt bé, el duim bé, dins totes aquestes possibilitats que ens donen, han reduït la família, però bé, anem a treure lo positiu de tot el dolent que tenim. Molt important, Cati, de què heu sopat avui vespre? Mira, avui hem fet coses senzilletes. He fet una ensaladeta agra dolça i un poquet de llant torradeta, perquè hem de fer les coses ben fetes. I ara mos menjarem el rei, tenc que el meu fill, en Miquel i la Cati, i el Jan Randant i l'Esperança, que són per allà que acaben, i hem acabat el rei, la que no va fallar mai, el xocolat ensancimada. No te queixaràs, t'han duit un company teu antic que vostre. Benito, la meva ànima, que bueno, que hem estat aquí, que hi ha ni un com en Benito, però bueno, molt contenta. I, Cati, quines paraules li dedicaries en el 2020? En el 2020, és que hi ha poques paraules per dir-li. Però el primer de tot li demanaria per què. Per què has fet això? Per què t'anàs d'urgent? Per què mos has fet aparcar il·lusions? Per què mos separes de la família en aquest moment tan importants? Moments que també hi ha família que se reuneixen en aquest temps. Però dins tot lo dolent, dins tota la ràbia que tenim, perquè hi ha gent que ha perdut familiars, que encara estan pitjor que nosaltres, dins tot això li dono les gràcies. Molt bé. Gràcies per què? Per la gent que hi ha hagut salvant vides. Gràcies per la gent que ha estat a primera línia, per metges, per donar-nos consells. I gràcies perquè crec que de tot això ha de sortir una cosa molt positiva. Hi ha d'haver més humanitat, hi ha d'haver més respecte, sobretot en el medi ambient, i hi ha d'haver una estimació. I d'aquí llavors li diria, quan digui tot això, que te'n vagis a pronta per vent. Això li diria. Molt bé, m'ha encantat aquesta contesta. I els propòsits per 2021? Quins serien, creus? Mira, el propòsit particular meu, el meu propòsit és pues, tenir molta d'alegria, el propòsit de poder estar amb la família reunida. Jo, en 62 anys que tenc, és el primer Nadal, les primeres festes que vaig sense la meva família. Nosaltres quan ens reunim són 55, enguany les famílies estan separades. I el propòsit és que no perdíem l'esperança, que no perdíem la fe, que ens confiem en els sanitaris, en els experts, que d'això no hem de sortir, perquè llavors sobretot tinguem molt de respecte els uns amb els altres i seguir totes les normes que ens indiquen. Moltes gràcies per tot, Cati, i ara sí que vos deixant que falleu el raïm tranquil·lament. Moltes gràcies, molt d'any, salut per tothom, aquí un sigui un any, molt bo per tot, salut, gràcies a tots, molt d'any, gràcies. Adéu. És una alegria sempre xerrar amb la Cati. Sí, és ben vera. Això m'encantava quan feia programes per televisió a Manacor, bé, de tot i molt, i presentava beneïdes i de tot. Tia, no és per res, però de cridada en cridada va passant el temps i no mos haurien de tocar a les 12, Tens raó, Carme, però no te preocupis perquè encara falta una estona. Per això, ara anem a publicitat. Boníssima. Molt bona. Vull fer un brindis per aquest 2020. Ja sabem que ha estat un poc complicat, però m'ho n'hem donat compte de les petites coses, els amics, la família, les abraçades. Malgrat que hem de dur una mascareta, hem après a riure en sos ulls. Aquest 2020 ha estat una merda! Sí, però molt d'anys. Molt d'anys. Però més normal que tenim sobrassades. Sí, tanta sort! Sobrassades de Mallorca, el tren d'esporc i de sa porca. Molt bé, ja tornem a ser aquí. I què és el pròxim que tenim preparat, Carme? Allà, preparats unes ballarines de nou ritme que estan a punt d'actuar. Au, vinga, deixeu la copa, això és una festa, aixequeu-vos i a ballar. A veure si podeu seguir el seu ritme. Endavant, nou ritme! Do I look like Judas? I cannot betray you. I can never play you. Baby, you should know you're not a mistake. Now we're not a mistake. Your heart is not a play.
wanna bring you back. Heaven is a drug you don't wanna do without. Loving you is diamonds and you so all of that. You deserve all the love you. Aquestes ballarines de nou ritme són espectaculars. Moltes gràcies per aquesta gran actuació. Van supercoordinades, genial. I ara, com que és vera que mos estem acostant a les 12, anem ràpidament a una altra actuació. Veia, i la pròxima actuació no és una altra que un grup de 40 músics a 3 metres de distància un dels altres, que també vos tenen una Nadala preparada. Amb tot vosaltres, la banda de música de Manacor. La banda de Manacor us desitja un bon any nou! Brutal, la banda de música de Manacor, Mos ha encantat aquesta Nadala. Són genials, i a més són experts en omplir auditori. Bé, en Benito mos informa que ja està a punt i anem en la darrera cridada d'avui vespre, sí, està a Porto Cristo i mos diu que està entrant a la casa. Bon vespre, Joan Gomila, com estàs? Hola, bon vespre a tothom. Bon vespre, Joan, com estàs? Bé, aquí a punt de celebració i a punt de campanades. Ja teniu el rim preparat, perquè falta ben poquet. Sí, tot està ja preparadet, amb taules, les bossetes i a punt de prendre-los. I com dus això de deixar la política després de tant de temps? Bé, la veritat és que pot mirar bé, es tornen les senyores per a fer coses, per actuar, però bé, tenim Antònia i na Júlia que de moment han començat i bé, i seguiran Antònia fent feina i perfecte, anirà bé, i jo apoyant en tot. Un moment, Joan, aquest d'aquí darrere no és en Golam, de Justícia de Gerreró. Sí, l'he agafat com a guardaespatlles perquè en la feina que va fer i llavors va alliberar Porto Cristo dels dolents i tot això, pues va anar bé, malament també m'ho matassin, però bé. Quines paraules li dedicaries en el 2020? Bé, com quasi tothom suposa diu, un any terrible, un any dolent per la pandèmia, pèrdues familiars, pèrdues a nivell general de tothom, un any molt difícil a nivell econòmic també, i esperem que s'acabi i que a partir d'ara de l'any 21 ens doni un millor any.
I ja que hem xerrat del 2020, Joan, quin propòsit t'has plantejat de cara en el 2021? No, seguir, continuar fent feina, intentant estar bons, anar fent cosetes, ajudant tot el que se pugui a nivell social, a nivell polític, i desitjar que tots estiguin bons. Molt bé, molt bé. I bé, ara, si te vols despedir qualque manera, unes paraules que vulguis dir o pots de fer ganes? Bé, quan ja estem allí celebrant les temporades, la veritat és que les temporades manacorines a Porto Cristo m'han tocat un poc els nassos per nom de manacorines, sabent que no és un de l'antiga, però per això necessitem un Porto Cristo independent! Ups, s'ha tallat la cridada, això són coses del directe, ja ho sabeu. Què fan? No ho sé. Bé, anem a publicitat! Sí! Bé, i què deu fer el nostre fill per les Amèriques? Ai, Toni, no ho sé. Ai, l'enyor tant. I tu creus que el fa guanyar gaire d'opes? O no veia falsa Covid? Què? Ai, quina por. Torna a casa, torna per Nadal. Nit de cap d'any és la més principal. Torna a casa, torna per Nadal. Fill meu! I nosaltres ja te creiem mort. Mon pare! Joaquín! Un moment! I tu que t'has fet la PCR? Sí, mon pare. Però fins d'aquí un parell d'horetes no tindré resultat. I doncs està quiet i espera aquí. I posa't gel. I què? Vos has duit molt de doberats? No, mon pare. He passat 8 anys de fam. Què? I no he aconseguit cap dober ni un. Ja ho val. Ai, Joaquinet, i no mos has duit qualque coseta de les Amèriques? Sí, mon pare. Vos he duit una cosa més important que el dober. Ah, sí? Vos he duit el terror. El argentino! Ai, Joaquín, que has vengut de prim! Torna a casa, torna per Nadal. Torró, el argentino. Torna a casa per Nadal. Just sentir xerrar d'en Joaquín ja m'apeguen llar de Sant Antoni. Ja, i aquest pròxim Sant Antoni, res de res, ja. Bé, jo espero que qualque torradeta i amb la temor gran, tu i jo, les gloses i les ximbombades podem fer. Vinga, tia, ara te'n faré una, eh? De què? De glosa. Vinga, va. Vinga. Avui que empanades feim... Domine. I jo crec que ho brodaràs. Domine. Però alerta en sorraim. Domine. Que encara t'ofegaràs. Domine, domine. Ha estat bona, gesta. Bona. Va, prou. Va. Ja no consistent. Calla, tu m'ho puguis. Espera, que aguanta. Carme, tu t'has estrenat. Domine. I no sé el que pretens. Domine. Despolvoron m'ha salvat. El rei no em preocupa gens, Domine. Molt bé, m'ha agradat també. I si vosaltres vos han agradat aquestes gloses supercutres i gens improvisades, vull dir, gent preparades, ara vos deixarem amb dos dels millors glosadors de Mallorca, na Maribel Cervera i en Mateu Xurí. Amb tots vosaltres, ses darreres gloses de l'any. Aquest cap d'any tan estrany que celebrant d'aquella nostra volem oferir una mostra per oblidar pena i plany que no falti
abraçades. Ja venen ses campanades, però se'n va el 2020, on han fet l'assistint perquè venien maldades. Tornaran ses abraçades i serveirà sa por. Desitjam tenir un any bo en salut i amb alegria, on puguen dir cada dia molt d'anys a tot Manacor. Molt bé, i los dos de Mallorca mos encanta escoltar-vos. És que tenen una art per improvisar i per Sí, posar. Bé, això ja s'acosta, per tant que tothom estigui ben preparat, vos podeu començar a posar nerviosos i nervioses perquè no vos hauria de passar d'hora. Exacte. Però primer, per més supersticiosos, sabem que arribem un poc tard, però tots hauríeu de dur una penyora vermella damunt. I si és roba interior sexy, millor que millor, perquè és mostra de passió i d'amor, tot l'ús. Sí, me passa, estic el senyors vermell. Així m'agrada. També diuen que per començar bé l'any heu de posar el peu dret davant. Però això s'ha de inventar qualque partit polític de dretes, per tant, ja es que ho posi el peu que vulguis drets, esquerra o del mig. Una altra tradició també és deixar que vostres les finestres i les portes obertes, perquè surtin tots aquests records dolents dels mesos passats. Si surten els records dolents, hi entra la bona sort. Jo amb això terme no hi crec, però en la merda d'any que hem tingut, vos puc assegurar que he deixat el nostre obert de bat a bat, tots les portes i finestres, i espero que estigueu fent els raïms les campanades a vostra, perquè si no ara, en vez de la bona sort, deu estar entrant un lladre a nostra. Sí, espero que ho haguis dit de bromes, tot això, i ho haguis dit davant tots els espectadors que vos estan mirant, però bé, ja seguirem. Com que ja s'acosta l'hora, vos explicarem el funcionament de les campanades, Atentos tothom. Mireu, primer de tot farem un plano allà de 20 segons que s'acostaran les campanades. Però no heu de fer res de res, només heu d'estar preparats. Exacte. I després, quan tinguem les campanades a la pantalla, sonaran els quarts. Encara no comenceu a menjar perquè estigueu preparats. I després dels quarts, sí, sonaran les 12 campanades. Bé, i mentrestant fem un pot de temps, començam a mirar... I comencen, només falten 30 segons per les campanades, tothom a punt. Molt bé, tothom ja té raïm preparat, aquí a seva, sí, no? Jo estic com a nerviós. La copa de mà per després, per si mos ofeguem, tothom a punt. o que sigui. 12 grans de raïm, pensavia. 12 compteu-los, Molt bé, mos queden 15 segons. Comencen els quarts! Quarts, no mengeu, Quarts i... 6, 5, 4, 3... Començam i... Primera campanada! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10! 11! I 12! Feliç 2021! Molt d'anys! Molt d'anys! Mos despedim de sa merda de 2020 i visca Sant Antoni! Ja estarem molt, Però què fas? Que primer ha de venir Sant Antoni, no han de venir els reis i tot això encara? Ten tota la raó del món, Carme. Bé, espero que comenceu bé l'any i que sigueu d'hora que vostra, perquè encara duc confeti per tot. Així acaba el nostre programa de campanades a la Manacorina. Moltes gràcies a tots els que heu participat i els que heu quedat amb nosaltres fins en el final, o principi d'any. Enguany ho hem fet d'aquí i esperam que l'any que ve pugui ser cadascú davall les campanades del seu poble. Sí, i
per acabar, ara sí, mos despedim amb una actuació del grup de Potada que mos han fet una Nadala per començar amb molt bon peu aquest 2021. Feliç any nou! Feim festa, feim poble, feim Manacor. Sonen ses campanes, l'any 2020 s'ha acabat. En teníem llanes ben mudats i emmascarats, sa panxa plena i bastant hidroalcoholitzats. A la cameta 3 m'he tatuat i en negreta tria espai ben ventilats. Vaja estampeta, avui te volem desitjar salut i molts anys. Comença l'any 2021, et cerca enguany. Ho vull viure amb tu que en aquest món no hi ha temps que no torn. Jo que era optimista, ara bauxen esterrat. Tenia permís de quasi tots els meus veïnats. No et queda d'altre, hauré de celebrar cap d'any per Instagram. Comença l'any 2021, brindant xampany, desitjant que avui sigui el primer dels dies que riuré. Comença l'any 2021, et cerca enguany. Ho vull viure amb tu que en aquest món no hi ha temps que no torn. Ses campanes, l'any 2020 s'ha acabat. En tenien llanes ben mudats i emmascarats, sa panxa plena i bastant hidroalcoholitzats. Comença l'any 2021, brindant xampany, desitjant que avui sigui el primer dels dies que riuré. Comença l'any 2021, et cerca enguany. Ho vull viure amb tu que en aquest món